Hola de nou, ja tornem a ser aquí, intentarem fer un vídeo, vale? Aviam què tal surt. La idea és que tenim un plat, tenim això, que són lacasitos, vale? Estem fent propaganda sense cobrar. I després una mica d'aigua, vale? Mirarem, aviam què passa. Recordeu que aquest canal és estrictament en català, val? Bueno, val no existeix, d'acord? Vale? Bueno, vale, dic val no existeix i dic vale una altra vegada en castellà. Bueno. Bé, d'acord, doncs, provarem de fer això, vale? Aviam què tal surt. Ara farem els lacasitos, els posarem per aquí. Espera, t'ajudo a obrir? Vale. T'ajudo a obrir, vinga. I què hem de fer? Pol, què hem de fer? Posar una rodona supergran aquí al mig del plat. Vale, doncs baixa i comença a posar-la. Espera, que vaig a buscar unes tisores. Això no estava previst, Vinga, Pol, ves posant. Això, aquestes tisores que ningú nen les agafi, perquè són molt peligroses. Són perilloses, sí, noi, sí. Arribes aquí a posar, espera, ficarem la càmera més cap aquí. Val. Hola, nen, però si han caigut tots. Jo me'n menjo un, Aviam què tal, aviam. Aviam. Jo me'n menjo un. Ei, que hem de sopar després, Estan bons, Bé, Oh, si estan... això quedarà superbé. Home, si ens els mengem no anem bé, Hem de fer la prova. Jo no els posaria tots, perquè si després posa'ls de la manera aquella que... Aviam, anem posant, va. Què fas? Pol, no, què fas? Anem posant... No, ja està, què fas? Si s'han de posar aquí... Un moment, els posem aquí. I què? Perquè així anem agafant. Però si ja els teníem aquí posats, carinyo. No, però més aquí. Jo faria la rodona d'aquí, Pol. Com més ample. De tant en tant me'n menjo un, Per què? Perquè estan molt bons. Anem posant. No sabem si ho estem fent bé, però diu que ho digueu als comentaris. Clar, si algú veu que fem alguna malament, o que diem, què fas, Pol? Aquí, no, serà més gran. Dic jo, Si algú veu que fem alguna cosa, jo em menjo una altra. Què? Que no està bé, que ho digui als comentaris. Sí, cada cop et menges més. Que en aquest canal tenim molt pocs subscriptors. Només tenim 4 de nosaltres. 4 subscriptors, però bueno, a lo millor quan vegis aquest vídeo ja serem multimilionaris. Quina risa. Mira, me'n menjo una altra. Per què? Vinga, va, i ara què s'ha de fer, Pol? Aquests blancs, espera, barregem els colors. És que el blanc jo crec que no hauríem de posar-lo. Ens el mengem. Saps per què? Perquè el color... Ai, pel gos. Ai, anava a dir merda, però no es diu. Anem posant colors. De blancs, els blancs ens els anirem menjant. Això és sucre, Procureu menjar poques golosines d'aquestes, Només ho hem menjat un dia. Bueno, i això és aigua de l'aixeta. Encara no podem. Com encara no podem? Un moment, que primer la tenim que obrir. Ho s'ha de tirar a poc, Pol? Molt a poc aquí al mig. Preparats? Poquet a poquet. Prou. Aviam què passa aquí. Que funcioni la màgia. Espera, no fiquis més aigua. De moment ens anem menjant un altre lacasito. I aquí què passa? Ja comença la màgia. Mira. No, cuidado, que la llum... La màgia està començant a funcionar. Màgia 1. Funciona. Mira. Espera, que acostarem la càmera. A veure si... Acostarem la càmera. La màgia està funcionant, Ei, deixa'm anar algun per mi, Pol. Que xulo, no? Que maco.
penseu que els requisitos són addictius, eh? En menges un i és impossible de deixar-ne un. Ala, que xulo! Que guai, no, Pol? A veure si després no s'ho pren. Tindrà la mama i la liarà. Mireu, mireu quins colors més macos. Guaiteu. Pol, per comptes de menjar, digues quelcom. Digues alguna coseta. Ei, dona'm algun. Ei, que guai, no? Després mourem... Ja no en queda cap més. Espera. Si fiques Que el cap... arribi al mig. Vol, si fiques el cap, estàs tapant la llum. No ho veus? Estàs tapant la llum. Posa't aquí. Posa't a aquest costat. Que guapo! Ui! Que guapo, que xuli. Ai, està desenfocat. Que xis en la mà. Ara! Mira que guai. Hola, els colors de la bandera de no sé quin país. Que xulo! Que maco! Espera. Aquí? Vale. Madre mía, que xulo ha quedat. La càmera s'ha de moure poquet a poquet, que si no la pantalla es mou molt i la gent s'avorreix. Ui, les tisores. Mira, que xulo, eh? Sí. Que xulo. Ha quedat molt bé, eh? Vinga, va, què tenim que dir? Subscriviu-vos al canal, I darle like. doneu-li el like, hem dit que seria tot en català, Pol. Sí. Doneu-li el like, mireu la caixeta de baix, i que més, visiteu els canals que us deixaré més avall, també, que són en castellà però són interessants, també. I no sé... No vol sortir la iaia, la cara no vol sortir. Vale? Mira que xuli, iaia. No, ja ho sé. Iaia, Pol, mira que xuli. mira. Mira que guai. Oh, que xulo. Xuli patxurri. I si movem amb el dit, a veure? Espera't, no moguis tant la càmera, carinyo, que t'has de quedar quiet, perquè si no... Mira. O sea, os habéis comido todos la casita. Sí, no te n'hem deixat ni un. Ja, n'hi ha més, eh? Bueno, ara ens menjarem aquests de l'aigua. Deixa'm un. Mira, es poden fer dibuixos. Ja està, ja s'ha barrejat tot. Jo em sembla que em vaig a menjar un lacassit. Oi, amb aigua, es pot fer per l'altre cantó, també. Aviam. Me'l menjo. Aviam. ¿La has comido? No. ¿De ahí dentro con agua? Sí. Sopa de la casita. Mira, la sopa. Sopa de la casita. Sopa de lacasitos. Ay. Estan molt bons. Estan hidratats amb aigua. Què, Pol, te'ls menges també? Sí. Avui no superem, eh? Em menjo el número 5, eh? Però grava com és per darrere. Ja, vine a menjar-ne, que són hidratats amb aigua. Sembla un ou fregit. A dins sembla un ou fregit. Nou ferrat, sembla. Bé, donarem per acabat el vídeo aquest, el mini vídeo. No és un short, eh? Un altre dia farem algun altre experiment. També el farem un altre dia en castellà per fer-ho a l'altre canal. Mare meva. Us deixarem aquí baix els altres canals de YouTube que tenim. Hi ha el Picaparet, el Galgos Solitarios, Los Yayos de Galgos Solidarios i Energia Renovable Francesc Galgos Solidarios. Tot té que veure amb gossos i coses. Va? Vinga, una abraçada molt gran i ens veurem al proper vídeo.